Els smiles. Què són els smiles? Els smiles són uns signes que s'utilitzen per poder transmetre els sentiments de forma escrita. Que ha passat molt de temps oblidat i oprimit. Soc d'un país on de la por se'n diu seny, que camina un pas endavant i dos enrere. Soc d'un país que es desfà a poc, i entre il·lusions i frustracions malda per sortir endavant. Soc d'un país que poca gent coneix, que ell mateix es manté. I wish I knew Italian so I could avoid that particular sheep insult. Pashmina, the softest and angriest type of war. Oh yeah, you can cook them, you can eat them, just don't get them mad. Anònim indecis, li fan mal els atacs i la hipocresia d'aquells que se n'omplen la boca parlant i tenen un preu per la seva integritat. Mai he cregut que per ser d'un país fos necessari demanar permís. Jo soc d'un país, soc del món. Soc d'un país, soc del món. Soc d'un país, soc del món. Soc d'un país, Catalanes, catalanos, com cada any faré el meu discurs de Nadal aprofitant aquests dies d'intimitat i recolliment, sobretot recolliment, unes dates a les que un li ve de gust estar a prop de la gent que més estima. Per això he decidit fer el discurs de Nadal des d'una comissaria. Per això, i perquè em van detenir per anar a més de 80 per hora per l'autovia de Castelldefels. Però he tingut sort, almenys no m'han portat a la comissaria de les Corts. que portin el teu mar a dintre les venes, que siguis un país del món, que siguis un país del món, que siguis un país del món, que siguis un país del món. Demanar permís. Jo soc d'un país, soc del món. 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 Soc d'un país, soc del món.